Només he llegit 40 pàgines de la novel·la, però... Però què? Res. No, no, parla. És ridícul. Qui sóc jo per criticar algú que has escrit tu? Va, dona, digues el que sigui. Bueno, doncs té un estil brillant, perquè tot el que tu escrius és brillant. Fins ara és una bona crítica. Quines paraulotes, Pol. Quines paraulotes que has escrit. Ja, els tacos et molesten. Els trobo de mal gust. Són nois del carrer els que parlen. Jo era com ells. Tothom parla així. No, tothom parla així. Sí que parlen així. No tothom parla així! No tothom parla així! Com penses que parlo jo quan vaig a la botiga? Bon dia, senyora Margarita! Doni mig quilo d'aquest fastigós menjar que té per pocs i 2 quilos d'aquesta merda de blat! Eh? Què et penses que faig, això? I quan vaig al bar, què et penses que li dic al senyor banquer? Tio! Tio! Firma'm aquest xec, fill de puta! I afluixi una mica els calés, eh? No es parla així! La gent no parla així! La gent, t'estic dient que la gent no parla així! Hòstia, que no parla així! La gent que no t'ha fet per culpa teva! Pensa! T'estimo, Pol.